Aquest any, i degut a l'emergència sanitària de la Covid-19 i la interrupció de l'activitat assistencial habitual, no fan possible que fem el concurs La infermera, la teva aliada per deixar de fumar. En aquest període de confinament, des de la Comissió de Tabaquisme del Consell de Col·legis d'Infermeres i Infermers de Catalunya volem reforçar el missatge que les infermeres seguin acompanyant a la població a deixar de fumar. Sabies que les persones que fumen poden tenir més complicacions si emmalalteixen per coronavirus? Hi ha estudis que revelen que fumar augmenta el risc de complicacions respiratòries quan hi ha una infecció per Covid-19. L'Agència de Salut Pública està ajudant a la població a deixar de fumar de forma virtual durant el període de confinament amb l'assessorament de professionals de la salut experts en tabaquisme a través del seu correu electrònic. T'animem que comparteixis la teva experiència sobre què fas per ajudar a deixar de fumar en temps de la Covid o bé una anècdota que vulguis compartir i anima a altres infermeres o estudiants d'infermeria a fer el mateix amb aquest hashtag. Perquè les infermeres són, ara, en temps de Covid, com ho hem estat sempre, unes grans aliades en el control del tabaquisme.